Transferència amb làtex. Va mostrar com transferir una imatge des del paper a un suport per pintar, mitjançant un adhesiu plàstic en dispersió aquosa, especificant els passos necessaris per poder dur a terme aquesta pràctica. Per assolir els objectius, seguirem aquests passos. La transferència electrogràfica implica el pas de la imatge des del seu suport inicial a un altre diferent receptor. La seva aplicació en pintura ha ampliat considerablement el panorama de solucions i procediments tecnoplàstics. Hi ha diversos tipus, com transferència al dissolvent, transferència tèrmica i transferència en fred, normalment amb adhesius com làtex, acrílic o vinílic, o alguna altra dispersió aquosa de polímer plàstic. D'aquesta última són característiques la seva simplicitat i la persistència d'un lleu mantell residual, prim i blanquinós, d'adhesiu i cel·lulosa. Consisteix a encolar la imatge boca avall mitjançant un adhesiu i un cop sec retirar el paper fins que aparega la imatge en el suport nou. És un procediment d'impressió que només necessita impressora i paper convencionals, l'adhesiu, aigua i algun utensili per eliminar l'aire i les arrugues, com un rodet o un drap. És possible transferir sobre diferents superfícies, com teles, papers o taulers, sempre que siguin de color clar. També és possible emprar materials no massa absorbents que continguin plàstics, metall o vidre, encara que la resistència del resultat és una mica inferior. Entre els factors que intervenen per a l'èxit de la transferència tenim la qualitat de la tinta del suport inicial, el tipus i estat del suport receptor, la qualitat de l'adhesiu i la col·locació adequada d'un sobre l'altre. Es pot fer amb una imatge en color, blanc i negre, o escala de grisos, ja que la seva definició és alta. Es pot fer des d'una impressió digital, fotocòpia o dibuix original en paper. La impressora és un invent de 1940 que s'atribueix a Charles Babbage, enginyer britànic en computació mecànica. Per la transferència necessitarem els materials següents. Aquestes són les eines bàsiques per procedir a la seva elaboració. Convé realitzar aquesta pràctica en un lloc ventilat i evitar el contacte amb els adhesius pel seu possible contingut en formaldehid. A continuació, s'indicaran els passos a seguir per a una elaboració correcta de la transferència amb làtex. Prepara la imatge des d'un programa gràfic, el dibuix, foto o text que vols transferir. Configura els paràmetres de color, manera espill o normal, mida, etc. Imprimeix. Retalla la imatge si cal. Ubica i marca en el suport final el lloc on anirà la transferència. D'altra banda, prepara una solució homogènia amb una part de làtex per dues o tres d'aigua. Aplica aquesta barreja en el lloc del suport on es col·locarà la transferència. Fes el mateix en la imatge fotocopiada o impresa. Col·loca a poc el paper eliminant arrugues i aire pressionant amb un drap o bé amb un rodet. Espera l'assecament entre 12 i 24 hores. Això es pot accelerar una mica aplicant un assecador en mode d'aire fred. Un cop sec, comença a humitejar i veu retirant a poc, amb cura, les capes de cel·lulosa. És preferible anar canviant de lloc per evitar que es pugui danyar la transferència amb massa fricció i humitat.
Per una millor transferència, procura triar una imatge que siga nítida, no pixelejada ni borrosa. Si ens interessa mantenir la posició original, com que el paper s'ha d'aplicar boca avall, la imatge ha d'estar reflectida horitzontalment, en mode espill. És possible transferir sobre un fons prèviament imprimat o intervingut amb pintura de colors clars o intervindre a posteriori. Una vegada realitzada, es pot envernissar o pintar sobre ella, prestant atenció a la compatibilitat dels materials, així com a la norma general gras sobre magre. Hem après una forma senzilla de transferir amb un adhesiu aquós de tipus plàstic una imatge en un suport per a pintar. Amb aquest recurs milloraràs la teua capacitació professional i guanyaràs independència.